Una cançó d'amor que no ha perdut vigència es va cantar per primera vegada als anys 20 a un teatre de la ciutat. Aquesta història va passar aquí. Estem al carrer Casp, número 8, al Teatre Tívoli, i aquí l'any 22 es va estrenar una obra que va passar desapercebuda, no va tenir cap transcendència, però en canvi, a dintre, perquè era un sainet líric, a dintre hi havia una de les cançons, per a mi, de més bellesa que s'ha fet mai. Amb la llum del teu mirar has omplert la meva vida. Si em volguessis estimar, ma il·lusió fora complida. Aquesta cançó es diu Cançó d'en Blai. Però quina és la Cançó d'en Blai? Doncs sí, a dintre d'aquest sainet romàntic i irònic de l'època, aquesta era la cançó que després va ser i és coneguda per tothom com Rosó o també pel teu amor. Rosó, que per a mi és una estructura musical bellíssima, com està composada. Ja no et dic com està cantada, també. És més poderosa la melodia i les paraules que la interpretació. Sempre ja té una cosa bellíssima. I veuria tan content... I amb... Totes les paraules són precioses. Totes estan triades. No és una cançó que sigui ni simple, ni cursi, ni que s'hagi envellit o que tingui caspa, no. Té una cosa subtil, curiós per l'època. I viuria tan content que el meu rostre s'hi veuria la llum de l'agraïment i a tota hora et cantaria. Hi ha alguna cosa de concomitància amb els romàntics alemanys. Ells tenen una inspiració amb el romanticisme alemany. I moltes d'aquestes cançons, per exemple, El cavaller enamorat, parla del suïcidi. Igual que Goethe, amb Better, parla també del suïcidi, no? L'amor romàntic, la impossibilitat de l'amor. I en Rosó jo li trobo aquesta concomitància. Hi ha paraules que et fan pensar això. Ell diu, presoner en tots moments, de la teva veu tan clara, que lluny els mals pensaments i la bondat sols empara. Allunya els mals pensaments. És un amor impossible. Presoner en tots moments, de la teva veu tan clara, que lluny els mals pensaments i la bondat sols empara. Com una cançó que té aquesta força, que té aquesta melodia que va directament al cor, no? Rosó, rosó, llum de la meva vida. És aquesta cosa tan transparent, tan directa, tan diàfana, per què no s'ha popularitzat internacionalment? Perquè per a mi, Rosó o Sole Mio, es pot molt ben comparar, Sole Mio, o la cançó amb Marazzella, Marazzella italiana, o Torna Sorrento. I en canvi, nosaltres no hem pogut donar-li aquesta transcendència. Rosó, llum de meva vida, Rosó, Rosó. No desfacis mai il·lusió. I aquesta cançó jo sento que suavitza i acompanya la tristesa, com moltes altres cançons. I aquesta cançó hi ha una cosa que t'arriba al cor. Llavors, per què una cançó arriba al cor o no? Això no hi ha ningú que ho sàpiga. És la màgia, és el misteri de les melodies que no ho sabem, perquè unes arriben a l'ànima i les altres passen silenciosament per davant teu i les oblides, com l'aigua que arriba al riu, no? No desfacis mai il·lusió.